El pla de reconversió de la platja de Palma impedeix que bona part dels establiments de la zona puguin fer obres menors i de manteniment. El Consorci s'havia de reunir avui amb tots els partits polítics per arreglar la situació, però la trobada s'ha desconvocat. Unió Mallorquina esperava que avui es pogués acordar l'aixecament de la suspensió. I és que després ahir, durant el ple del Parlament, ja va intentar introduir una esmena que no va aconseguir el suport de la cambra perquè els altres grups li digueren que avui resoldrien el tema. UEM considera que és molt greu que la principal zona turística de les Illes sigui l'única on no es pugui aplicar el decret Nadal, ara convertit en llei, que pretenia facilitar les obres de millora dels hotels. Hi ha un munt d'empresaris a la zona de la platja de Palma que tenen la finançació del Pla Renove, que tenen la normativa per millorar la nostra principal indústria i que per una història burocràtica estem impedint la inversió i estem perdent competitivitat. I a nosaltres això ens pareix de jutjat de guàrdia.